Sabeu què és el cànon de residus? És molt senzill. És un impost que paguen els ajuntaments per cada tona d'escombraries que porten a un abocador o a una incineradora. Els diners d'aquest impost serveixen per posar en marxa, mantenir i millorar els processos de reciclatge de les escombraries. Catalunya porta aplicant aquest impost des de fa gairebé 20 anys. Sembla que amb bastant d'èxit. Van passar d'un 25% de residus reciclats a 2004 a un 46% de reciclatge a 2020. Som a punt de complir amb el que demana la Unió Europea, que és almenys un 50% de les escombraries reciclades. Tot anava prou bé, però resulta que hi ha una cosa anomenada LOFCA, Ley Orgánica de Financiación de las Comunidades Autónomas. Aquesta llei, entre d'altres coses, fa que si tens un impost a nivell estatal i un altre a nivell autonòmic per la mateixa cosa, doncs que no pugui haver una doble imposició. Això en principi és bo. Lògicament no vols que et cobrin dues vegades per la mateixa cosa. Però el problema és que llavors aquesta llei diu que l'impost que cau és l'autonòmic. I ja us imagineu què és el que ha passat. Doncs que a Madrid han decidit crear un nuevo impuesto sobre los residuos, un impost estatal, i s'han tirat un mes sencer negociant amb Esquerra Republicana per intentar arribar a un acord i evitar que Catalunya es quedés sense els diners de l'impost que tenia fins ara, que eren uns 116 milions d'euros cada any, que és una pasta. El Ministerio para la Transición Ecológica, portat per Podemos, estava disposat a cedir perquè així, amb una mica de sort, podria entabanar els catalans fent veure que serveixen per alguna cosa. Però el Ministerio de Hacienda, que és del PSOE, diu que ni parlar-ne. Finalment, ahir, dia 23 de juny, el Senado va aprovar la creació de l'Impuesto Estatal de Residuos, amb els vots de PSOE i PP. Gabriel Rufián, que té un currículum com a negociador espectacularment desastrós i una gran afició per exhibir una xuleria que algun dia pagarà molt cara, va publicar aquest tuit on intenta enganyar a tothom. El problema, Rufián, és que ja ningú no es creu res del que diguis, per la senzilla raó de que tu solet, precisament tu, has perdut tota la credibilitat que poguessis tenir si és que mai n'has tingut. Dius que has salvat el cànon dels residus, però no has salvat res. L'has perdut. Perdut. Tu i el teu partit, un cop més, heu aconseguit que Catalunya perdi una competència perquè un impost és una competència que tens tu o tenen ells. A més, el nou impost estatal rebaixa el mínim del cànon que estava en 47 euros i que havia de pujar fins als 70 euros a Catalunya. Ara Espanya el situa en 40 euros per tothom, fent retrocedir Catalunya en la facultat de gestionar els residus i reciclar-los per poder complir amb les polítiques suposadament ecologistes que tu i el teu partit, Esquerra Republicana, dieu que defenseu. Gabriel Rufián diu que ha salvat el cànon dels residus perdent el cànon dels residus. El PSOE, que té molta afició a humiliar Esquerra Republicana, va acceptar finalment introduir una esmena de Junts per Catalunya. Junts per Catalunya ho presenta com un triomf, però no soluciona res, segueix sent una humiliació a Catalunya. Aquesta esmena és un règim transitori perquè l'Estat pugui delegar, si vol, la gestió completa de l'impost sobre dipòsit de deixalleries i incineració d'escombraries. És a dir, una nova humiliació a Catalunya, un nou expoli i una nova recentralització d'unes competències que feia 20 anys que ningú tocava. A partir d'ara, cada cop que Catalunya vulgui gestionar aquest impost, això serà una concessió del generós govern espanyol com a part d'una negociació. Aquesta és la capacitat negociadora, aquest és el diàleg que aconsegueixen Gabriel Rufián i Esquerra Republicana amb el Regne d'Espanya. Gabriel Rufián diu al seu tuit que el que ens farà créixer serà la política i no la màgia.
Crec que el millor que podríem fer entre tots és fer una col·lecta i pagar-li un curset de màgia. Aviam si Gabriel Rufián n'aprèn una miqueta i deixa d'intentar fer política, perquè se li dona fatal. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que us ha interessat el vídeo i el suggerirà a més gent. Fins a la propera.